La jornada de portes obertes d'Alternativa 3 és una activitat que fem des de fa molts anys i sempre la fem al mes de maig. I ho fem aquest mes perquè aquest mes és el mes del comerç just, a nivell internacional. Doncs des de fa molts anys, cada any fem la jornada de portes obertes en la qual invitem a totes aquelles persones interessades en conèixer Alternativa 3 per dins, en conèixer doncs, com s'elabora el cafè, com s'elabora el cacau, què és el comerç just, doncs a totes aquestes persones les invitem a conèixer-ho, no? Doncs teníem, aquest any va vindre molta gent, teníem unes 50 persones, i gent de diferents àmbits, diguéssim, teníem clients nostres que tenen botigues, gent consumidors de productes de comerç just, i fins i tot vam tindre pues, persones i voluntaris de botigues de comerç just, de Huesca i de Bilbao, que van vindre doncs, fins a Terrassa a conèixer les nostres instal·lacions. Vam fer una primera presentació d'Alternativa 3, seguidament vam fer un tast de cafè, en la qual explicàvem tot el procés del cafè, des de l'arbre fins al cafè que prenem, i que, doncs, veient cada cop les diferències entre comerç just i comerç internacional. I finalment, doncs clar, el tast, no? I això mateix vam fer amb el cacau. Tot el procés de com s'elabora el cacau i les xocolates i finalment doncs, convertir-nos en petits catadors, no? De productes i veure la qualitat que tenen els nostres productes de comerç just. Entre el comerç just i el comerç internacional, el comerç estàndard, com dèiem, doncs hi ha moltes diferències. Bàsicament el comerç just té uns quants principis i per resumir seria: nosaltres no comprem a grans terratinents, només comprem a petites famílies que tenen petites hectàrees, vull dir, poc terreny, amb la condició de que s'uneixin totes en una cooperativa organitzada de forma democràtica i que cada persona tingui un vot. Això és un dels principis clau per ells, no? Perquè de cop i volta poden votar i poden decidir el seu futur i el futur dels seus fills. I les dones també voten, en aquest cas del comerç just. Els nens no treballen, els infants han d'anar a l'escola, que és una gran diferència perquè en el mercat convencional ens trobem amb explotació infantil i amb esclavitud infantil, que és el que també vam estar explicant a la jornada de portes obertes. A més, les condicions de treball han de ser dignes, s'ha de pagar un preu just, vale? Perquè aquests productes, el preu no el decideix el camperol, el decideix la borsa, i pues, no és just. Molts cops es moren de gana, tenim treball, pues, amb el comerç just paguem un preu just. I a més, pues, això, que han de ser productes de qualitat i que respectin també el medi ambient. Doncs Alternativa 3 va néixer l'any 1992 i va néixer junt amb el naixement de tot el moviment de comerç just en Espanya. De fet, l'Antonio, que és el president, sempre ens explica com ell i uns quants més estaven decidint quin nom li posarien en el comerç just aquí a Espanya. Perquè a França era el comerç equitable, a Itàlia el comerç equo, i aquí a Espanya no teníem encara nom. Vull dir que va néixer Alternativa 3 junt amb tot el moviment. I va néixer el 92 amb la missió de vendre productes de comerç just i que cada cop pues, els productes, que tots aquests productes fossin de comerç just. No? És a dir, la nostra missió és que ojalà tot el cafè, tot el cacau i tot el sucre fossin només de comerç just. I no hi hauria explotació, no hi hauria esclavitud, no? I camperols doncs, amb situacions tan injustes. Tots els productes d'Alternativa 3, que són bàsicament cafès, cacaus, sucres i infusions, és a dir, els productes que no s'elaboren, no es cultiven aquí a Espanya, són, doncs aquests productes es poden trobar en botigues de comerç just, en botigues ecològiques, supermercats ecològics i alguns supermercats també de les ciutats, més així a nivell local. I també els podeu comprar o sol·licitar a través de la nostra pàgina web, que és alternativa3.bio.